dies, molt bon dia i sigueu benvinguts. Estem d'aniversari. El nostre poble compleix 769 anys de l'atorgament de la Carta de Poblament. Com tots i totes sabeu, enguany és un any especial per als neurocents, perquè coincideix amb el quart centenari de l'arribada de la relíquia de Sant Sebastià a la nostra ciutat. Com no podia ser menys, la Societat Musical d'Aliança es vol sumar als actes en commemoració d'aquestes fites i que se celebren al llarg d'aquest any. Per tant, aquest concert va dedicat al nostre poble vinaròs i, el que és més important, a tots els vinarosencs i vinarosenques d'abans, d'ara i de sempre, que viuen i treballen per fer prosperar la nostra terra. Sense més dilació, passem a presentar-los les obres que a continuació es oferirà la nostra banda, l'Aliança de Vinaròs. La primera obra és molt especial, perquè és el debut com a compositor d'un company, mestre i amic de la nostra societat. Es tracta de Juan Manuel Merlos, que ha composat un fantàstic pasdoble titulat Fiesta Popular. Un fort aplaudiment. Que s'alce, que s'alce. La segona obra serà Coplas de mi tierra, de Manuel Palau. Després, La Tempranica, selecció de Jiménez. I finalment, La Leyenda del Beso, selecció de Soutullo i Bert. Amb tots vostès, la banda de la Societat Musical Aliança i el seu mestre director, José Ramón Renovell.